Benvinguts a Science Beats, un programa per aprendre ciència d'una manera diferent. Amb Science Beats, la classe de ciències no consistirà en explicacions teòriques sobre lleis, dades i fórmules que després haureu de memoritzar. Amb Science Beats, l'important serà que aprengueu com funciona la ciència i entengueu quins han estat els seus descobriments principals. No es tracta de memoritzar sense més, sinó d'entendre. Per això, el vostre paper serà essencial. Manteniu els ulls ben oberts i obriu la vostra ment, perquè vosaltres sereu els protagonistes d'aquesta aventura. Science Beats us proposa aprendre ciència seguint un procés de 5 etapes. Seguireu una seqüència d'aprenentatge efectiva i estimulant desenvolupada per alguns dels experts mundials més destacats en educació científica. Milers d'alumnes a tot el món han millorat el coneixement que tenien de la ciència gràcies a aquesta manera d'aprendre, el model de la 5è. La primera etapa s'anomena Engeguem. El vostre professor us presentarà una situació real a través d'un vídeo, alguna cosa relacionada amb la vostra vida i el món que us envolta. I a continuació, se us farà una pregunta que probablement no sabreu respondre. O potser sí. De fet, l'important en aquesta fase és que després de veure el vídeo, respongueu als interrogants que se us plantejaran a partir de les vostres idees. Ningú no neix sabent-ho tot, ni ningú sap res si no ho ha après abans. Així que aquí, les vostres idees seran tan vàlides com les de qualsevol. Expliqueu el que sabeu, el que creieu, el que heu sentit. Es tracta simplement de defensar la vostra visió inicial. Ni tan sols els científics tenen idea de quina serà la resposta més encertada quan s'enfronten a un problema. I per això, llancen hipòtesis. A l'etapa següent, anomenada Explorem, indagarem al voltant de les idees que ens permetran donar una resposta científica al problema que s'ha plantejat prèviament. No espereu que el professor us en doni una explicació. Ell només us plantejarà preguntes, us demanarà que observeu, que proposeu hipòtesis i que experimenteu, perquè vosaltres, i només vosaltres, en deduïu la resposta. A continuació, Science Beats us oferirà l'explicació formal dels conceptes que heu descobert i d'altres que hi estan relacionats. En aquesta fase, el vostre professor aprofitarà per exposar totes aquestes idees. A més, trobareu desenes d'exercicis perquè practiqueu i apliqueu els coneixements que heu adquirit. Exercicis basats en simuladors, experiments i animacions. La quarta fase de Science Beats s'anomena Elaborem i s'hi planteja un repte. Es tracta que, en grups, resolgueu un problema mitjançant el desenvolupament d'un projecte o la creació d'un producte que requerirà aplicar el que heu après. Finalment, l'última etapa de Science Beats s'anomena Avaluem. En primer lloc, aquesta fase proporciona un vídeo resum que permet repassar tot el que s'ha après. I a continuació, trobareu un examen. Però atenció, no es tracta d'un examen habitual. Podreu utilitzar els apunts o els llibres. Fins i tot podreu accedir a la resta de la unitat durant l'examen o consultar internet. Aquest és un examen en el qual no serveix de res aprendre's de memòria els continguts. Es tracta d'haver-los entès per interpretar i resoldre problemes nous en situacions noves. L'avaluació us ha de servir per valorar el vostre propi aprenentatge, per detectar punts febles i per reforçar-los. Aquestes són les 5 fases de Science Beats per aprendre ciència fent ciència. Així és com et proposem aprendre, sent tu el protagonista del teu aprenentatge. Perquè la ciència no és un conjunt de sabers immutables a memoritzar, sinó una manera emocionant d'obtenir coneixements nous i d'observar el món que ens envolta.